Tinc algú a la una? Deixa que t'ho miri. Vols que t'amani un entrepà o una cosa per tu? No, no tinc gaire gana, gràcies. Sempre. Sempre me n'oblido. Tenen moltes proteïnes. Estan fetes de farina de soja, llevat de cervesa. La que penses? Molt científic. Et donaran energia. Déu sap que no em puc menjar. Si vols un consell, hauries d'agafar-te la resta de la tarda lliure. Vés a casa, pren una camamilla o un te, estira't i llegeix un bon llibre. Sona bé. Si no fos potser per la camamilla. Però tinc pacients per visitar? Podran viure una setmana més sense explicar-te les seves preocupacions. Ja en tens prou. Estic bé. Segur que sí. Alegra aquesta cara d'acord. Naomi, així soc millor. El de la una és un pacient nou. Un senyor Novak, com el de programa de la tele. Què vol dir un pacient nou? Et vaig dir que no n'agafessis cap de nou. Ho sento, el doctor Menguini ens l'ha enviat. És un dels seus pacients habituals. No creia que volguessis negar-te a rebre'l. Està bé. És aquí, ara? Dóna'm només un minut. Mr. Novak, Sí, endavant. Soc la doctora Di Santis. Crec que ve de part del doctor Menguini. Ho sento, té alguna ferida? no és precisament això. És només una mena de dolor punyent. Ja. És el motiu, doncs, per haver vingut? Un dels motius. Bé, realment no veia que hi pot haver de bon això de ser hipnotitzat, però el doctor Menguini em va dir que valia la pena intentar-ho. I té raó, hem aconseguit molts progressos tractant problemes psicosomàtics. N'estic segur. Bé, no volia suggerir, només que no volia fer-li perdre temps per no res. Si té algun dolor, aquest ja és motiu suficient. Per què no seu, Stuart? Vol que li digui Stuart o Stu? Qualsevol va bé, sempre que no em facin a dinar tard. No pateixi, em sembla que el despertaré en temps més que suficient com per anar a dinar a l'hora. O si vol el puc fer entrar en un estat posthipnòtic que el faci creure que ja ha dinat. Funciona bé en pacients que volen perdre pes, però vostè no sembla pas que ho necessiti. No. Bé. Quin altre problema té a part del mal en el clatell? Bé, tinc aquests mal de caps que venen i se'n van i... I? Bé, tinc aquests somnis. Bé, només un de fet, el mateix que es va repetint una vegada i una altra, nit rere nit, i fa que em sigui molt difícil poder dormir bé ni una sola nit. Entenc, creu que me'l pot descriure? El somni. Sí, jo... Estic caminant per una mena de passadís estret i vaig cap a una porta. Una porta de fusta. Hi ha un petit forat a la porta, just a l'alçada de l'ull. Poso l'ull en el forat i veig un home en un balancí. Només una mena d'ombra, una silueta, sap què vull dir? Perquè hi ha una llum brillant darrere seu. Jo no estic segur de reconèixer l'home. L'única cosa que estic segur és que... Continuï. És que he estat enviat allà per matar-lo. Perdó? He estat enviat allà per matar-lo! Ah. Entenc. Creu que pot fer-me una descripció d'aquest home? No. Tal com li he dit, tot el que puc veure és la seva silueta contra el llum. Fora possible que aquest home fos el seu pare? No. Perquè m'haurien enviat a matar el meu pare. I quan està al somni, vull dir quan està al vell mig del somni, nota el dolor al clatell? No noto res en particular. Si no fos per una mena de... Sí, una mena de què? Una mena de... Bé, excitació, si em permet dir-ho. Per què hauria d'estar excitat pel fet de voler matar algú? Cap problema. No s'ha de sentir culpable per una cosa que passa en un somni.
Això no vol dir que ho estigui fent, ni tan sols que ho desitgi fer, tan sols ho està imaginant. Pel que fa a la imaginació, tot és possible. Voldria creure que té raó. Però és que ho noto com una cosa molt real. Com si estigués recordant alguna cosa que realment hagués passat. És per això que és tan antipador. Mai he fet res ni he ferit ningú. Sempre he procurat fer el que és correcte. Esclar, n'estic segura. I passa alguna cosa més al somni? No. Just quan obro la porta em desperto. I el dolor és aleshores, quan el nota. Sí. Però no només en aquell moment. Em pot venir a qualsevol moment, a qualsevol lloc. De vegades és tan fort que haig de marxar de la feina quan estic treballant i no m'agrada fer-ho. Sempre he sigut molt curiosa a la meva feina. I en què treballa? Comptable en un banc. Li provoca molt estrès aquesta feina? No. A no ser que no em quadri la caixa. I això no passa sovint. Sempre me n'he sortit força bé amb les xifres. I a la seva vida personal? Alguna cosa el fa infeliç? Relacions o... No. Visc sol, ningú em molesta. Si entenc bé el que diu el doctor Menghini, no ha trobat cap causa fisiològica pel seu problema. No. Em va donar un relaxant muscular, però no m'ha ajudat massa. Bé, veurem si podem arribar a l'arrel del problema fent servir la hipnosi. L'han hipnotitzat mai? No. I no estic segur de voler-ho. No li farà gens ni mica de mal, li prometo. No, és això, és que sempre he tingut aquesta mena de... Bé, de por en certa mesura. Ja ho entenc. Té por de perdre el control. Sí. Por de dir o de fer alguna cosa ridícula, alguna cosa enutjosa, alguna cosa que no faria ni diria mai estant despert i conscient. És això? Sí, és exactament això. Com ho sabia? És una reacció perfectament normal. No pateixi. No faré ni que lladri com un gos, ni que canti cançons porques, ni que em doni la combinació de la caixa forta del banc. Tot el que farem serà una cosa que es diu regressió en el temps. Bàsicament, consisteix en anar enrere en la seva vida fins a trobar el motiu del dolor que està tenint en l'actualitat.